Més coses. Les converses de Formentor seran els dies 18, 19 i 20 de setembre i disposaran de la presència del Nobel sud-africà Coetzee. Enguany tindran el títol de Bagaudes, Goliards i Estilistes, acròbates del món antic i modern, i s'hi analitzarà la presència d'aquests personatges a la literatura. La propera edició de les converses disposarà també d'una trobada d'editors independents. Els organitzadors plantegen el mateix format de sempre, malgrat la crisi sanitària, destaquen sobretot la taula rodona al voltant de Coetzee, un encontre amb experts que disposarà de la presència de l'escriptor. L'homenatge a Coetzee serà un acte de celebració de tota la seva obra, un acte de reconeixement a la seva imaginació literària, intel·ligència i creativitat. Totes les seves novel·les són recomanables, urgents e imprescindibles, especialment les darreres, la trilogia dedicada a la infància de Jesús. Serà un honor, sense cap dubte, rebre a Coetzee a Formentor.